Molt bon dia i benvinguts a la inauguració oficial del curs acadèmic 2018-2019 de la Universitat d'Andorra. Un moment, com sempre, especial per tots perquè permet retrobar-nos docents, alumnes i convidats per posar el que podríem dir el full de ruta en aquest nou curs que comença a la universitat. Agrair la presència de tots els assistents i explicar-los també que aquest any aquest acte d'inauguració s'està emetent en streaming per Ràdio i Televisió d'Andorra a través del seu canal web andorradifusió.ad. Un any més comptem també amb la col·laboració inestimable de l'Institut de Música d'Andorra la Vella, que posarà la sonoritat en aquest acte i que millor per començar que una mica de música. En aquest cas, el primer moviment de la sonata número 6 en fa major de Ludwig van Beethoven. Interpreta Lluís Andrés.
Moltes gràcies a Lluís Andrés. Sens dubte, un dels pilars de tot estat del benestar ha de ser l'educació i Andorra s'enorgulleix de tenir aquesta universitat. Enguany estem en el 30è aniversari i per això hem cregut oportú fer un repàs dels inicis fins ara. Veure l'evolució de les formacions, del nombre d'estudiants, de les titulacions que ha aconseguit donar aquesta universitat. Ho repassem en aquest vídeo.
Com veuen, 30 anys d'història donen per molt i segur que en tindran records algunes de les autoritats que seran les encarregades avui de fer aquesta inauguració oficial del curs acadèmic. Demanem per això que pugin aquí dalt de l'escenari el molt il·lustre cap de govern del govern d'Andorra, el senyor Antoni Martí, el senyor rector de la Universitat d'Andorra, el senyor Miquel Nicolau, i l'honorable cònsol menor de Sant Julià de Lòria, el senyor Julià Call. Seran ells, doncs, els encarregats de fer aquesta inauguració oficial del curs acadèmic i iniciarem els seus parlaments amb les paraules del cònsol menor de Sant Julià de Lòria, el senyor Julià Call. Molt il·lustre senyor cap de govern, molt il·lustres i honorables autoritats, senyor representant del copríncep francès, senyors ambaixadors, senyor rector, senyores i senyors. Com a cònsol de Sant Julià de Lòria i en nom de la nostra parròquia, em complau acollir aquesta cerimònia d'inauguració del curs acadèmic 2018-2019 de la Universitat d'Andorra. Ara fa 21 anys vàrem tenir la sort de viure el naixement d'aquesta institució. Era el principi d'una universitat que havia de créixer fins a arribar on es troba avui en dia. Els primers passos d'aquesta universitat anaven de la mà de l'arribada de noves tecnologies de la informació i de la comunicació. Aquesta circumstància ha fet de la Universitat d'Andorra el que és, un centre de gran qualitat educativa en contínua evolució i adaptació a les necessitats dels estudiants. En els darrers 20 anys, la progressió en els avenços tecnològics ha estat exponencial. Ha comportat que els continguts i les formes de l'aprenentatge adquirissin formes inimaginables. L'oferta de la formació impartida presencialment a Sant Julià de Lòria ha crescut i s'ha diversificat per preparar els futurs professionals. Aquesta nostra universitat, amb tots els estudiants i professors, contribueix a donar alegria i vida a la nostra parròquia. El campus universitari, estretament lligat al Centre Cultural i de Congressos Lauredià, ens regala cultura universitària. El Comú de Sant Julià de Lòria continuarà donant tot el seu suport a la universitat, ajudant en el límit de les seves possibilitats en creixement i reconeixement per potenciar Sant Julià de Lòria com la parròquia universitària del Principat d'Andorra. En nom del Comú, felicito els òrgans rectors de la universitat i els seus estudiants pel progrés que ha experimentat i pel gran futur que tenen assegurat. A tots els desitjo un molt bon curs 2018-2019. Gràcies. Gràcies, senyor Call. És el moment ara d'escoltar les paraules del senyor rector de la Universitat d'Andorra, el senyor Miquel Nicolau. Molt il·lustre senyor cap de govern, honorable cònsol menor, autoritats, comunitat universitària, senyores i senyors, amigues i amics, molt bon dia. Al setembre de l'any 88, ara fa 30 anys, començava la primera promoció d'infermeres de la diplomatura en infermeria de l'Escola Universitària d'Infermeria amb 13 estudiants. I també la primera promoció del diploma professional avançat en informàtica de l'Escola d'Informàtica amb tots estudiants. Dues promocions que han estat la llavor del que és avui la Universitat d'Andorra. Després de 30 anys, avui lliurarem els diplomes a la 28a promoció que completaran els més de 1.100 títols d'estat lliurats durant aquests 30 anys d'història de l'ensenyament superior. 30 anys que han permès, com hem vist a la memòria, que més de 15.000 persones estudiessin alguna de les gairebé 30 formacions d'estat o alguns dels 550 cursos de formació continuada. 30 anys que han dut a la creació de 4 grups de recerca, un grup d'innovació i del programa de doctorat que el curs vinent complirà ja els 10 anys. Voldria que aquesta obertura sigui un homenatge a totes les persones que amb la seva visió van fer que això fos possible. Entre altres, avui ens acompanyen 3 protagonistes claus d'aquell moment. El senyor Daniel Bastida, el primer rector de la universitat i un dels principals inspiradors del projecte, la senyora Rosa Maria Mandicó, la primera directora de l'Escola d'Infermeria, i el senyor Florenci Pla, en aquell moment coordinador, però de fet el primer director de l'Escola d'Informàtica.
A tots ells i a totes les persones que han col·laborat en la creació de la Universitat d'Andorra i a tots els estudiants que hi han confiat, la més sincera gratitud per haver posat els fonaments del projecte que avui tenim de la Universitat d'Andorra. Deia Martin Luther King, em nego a acceptar la visió que la humanitat està tan tràgicament lligada a la mitjanit sense estrelles del racisme i de la guerra, que el brillant despuntar de la pau i de la fraternitat mai no es pot fer realitat. Crec que la veritat desarmada i l'amor condicional tindrà la paraula final. Aquestes paraules es van pronunciar fa menys de mig segle i avui veiem com fins i tot en els països europeus més avançats en drets socials i en democràcies més consolidades les opcions xenòfobes guanyen adeptes. Veiem com les persones que fugen de la guerra, de la fam, de la desesperació, són acusades a vegades de tots els mals en societats tradicionalment més tolerants. El novel·lista i poeta nord-americà i mexicà Luis Alberto Urrea ho expressava d'una forma molt clara quan parlava de les persones mexicanes que fugien o que fugen als Estats Units. Deia el següent: no és que els mexicans tinguin un òrgan d'immigració il·legal en el seu cos i que als 14 anys els aparegui una hormona que els mostra com arribar als Estats Units de manera il·legal. Es tracta de desesperació per la gran majoria d'ells. I que és així en tenim una prova evident a la Unió Europea, on la lliure circulació de persones no ha provocat cap migració massiva durant els anys que ha estat en vigor. Majoritàriament les persones ens sentim arrelades al nostre territori i quan hi ha migracions de milers de persones és perquè la vida d'aquestes persones no és possible en aquell territori. És per aquesta raó i per moltes d'altres que la formació en valors ha de ser una prioritat de l'ensenyament i també de l'ensenyament universitari. Aquest any posem en marxa el primer pla d'estudis amb la nova metodologia docent de la Universitat d'Andorra dins del nou bachelor en Ciències de l'Educació, un bachelor dual i multilingüe. Però a més de la metodologia, una metodologia basada totalment en competències i que elimina el concepte clàssic que teníem fins ara d'assignatures, en aquest pla d'estudis la cultura democràtica, el diàleg intercultural i la sostenibilitat estan al centre de la formació dels futurs ensenyants. És un pla d'estudis que vol i està en línia amb el projecte que es va aprovar al Consell d'Europa durant la presidència andorrana l'any 2013. I tots els altres plans d'estudis s'aniran adaptant durant aquest curs i els propers a la nova metodologia i també amb la inclusió d'aquests valors, perquè estem convençuts, com deia abans, que la millor manera d'afavorir els valors de la tolerància i la igualtat és la formació. D'aquí poques setmanes, també, el 10 de desembre d'aquest any, es compliran els 70 anys de la Declaració Universal dels Drets Humans. I des de la universitat hem volgut fer un homenatge a aquesta data i per això hem dedicat cadascuna de les 30 setmanes lectives d'aquest any a un dels drets humans. I això ho hem fet a partir de dues propostes, una de les quals ha sorgit als estudiants. És un pas més en la conscienciació d'una declaració que en només 30 articles descriu els drets que han de garantir un món millor i en pau. Avui obrim el 31è curs de la Universitat d'Andorra i volem agrair novament la confiança dels estudiants i de la ciutat andorrana en la nostra institució. Un any més hem crescut en nombre d'estudiants, un creixement superior al 26%. I també en nombre total d'estudiants, més d'un 8%, fins a arribar ja a més de 550 estudiants de formació reglada, que juntament amb el nou rècord d'estudiants de formació continuada del curs passat, més de 1.200, com hem vist a la memòria, ens dona ja una xifra total de més de 1.750 estudiants. Un creixement que mostra la consolidació de la institució i que suposa per nosaltres un repte per la millora continuada de la qualitat i de l'oferta formativa. Una oferta que s'ha incrementat aquest any amb el nou màster en dret que dona accés a la professió d'advocat. I aquest creixement ens repta també a trobar nous espais per ampliar l'actual campus universitari per poder així afrontar els nous projectes de futur. Un futur immediat que ha quedat definit, el nou model estratègic 2018-2022, aprovat abans de l'estiu pel Consell Universitari, que us hem lliurat a l'entrada d'aquest acte. Un model estratègic per als propers 4 anys que posa al centre de l'activitat acadèmica, entre d'altres, els valors del rigor, l'honestedat, la diversitat i la democràcia. I obrim aquest nou curs també amb una nova llei d'ensenyament superior i una nova llei de la Universitat d'Andorra, aprovada, i això cal remarcar-ho, per unanimitat pel Consell General. Des d'aquí vull agrair al Govern, i en especial al ministre d'Educació i Ensenyament Superior, que ha promogut aquesta llei, i a tot el Consell General, aquest suport unànime a la norma que ha de regir la Universitat d'Andorra durant els propers anys. Una llei que dota de més autonomia i, per tant, de més responsabilitat a la nostra institució. Durant les properes setmanes aprovarem també els nous estatuts adaptats a la nova legislació. Cap de Govern, ministre d'Educació i Ensenyament Superior, ministre de Salut, el nostre agraïment pel suport a la Universitat Pública del país. Obrim el 31è curs amb nous projectes i amb objectius renovats per al futur.
Entre ells, la nova metodologia dels nous plans d'estudis, el nou màster en dret, que ja he citat abans, i un catàleg renovat de programes de formació continuada que mostra precisament l'estreta relació entre els professionals i empreses del país i la universitat pública. Des d'aquí vull agrair a les institucions que ens acompanyen en molts dels projectes que hem desenvolupat i que seguirem desenvolupant en el futur. A més, també hem signat nous convenis de mobilitat acadèmica i de mobilitat en pràctiques per als estudiants, el nou model estratègic que he citat, la xarxa d'universitats de petits estats i territoris, NUSC, que es va crear a Andorra el mes de març d'aquest any, la xarxa d'alumni, el projecte de nou espai de creativitat emprenedora per als nostres titulats, que ens fa molta il·lusió i que ha de ser una realitat durant aquest curs, i molts altres projectes que anirem posant en marxa els propers mesos. A més, la celebració del 30è aniversari de l'ensenyament superior s'allargarà durant tot el curs amb activitats diverses, entre les quals ja podem anunciar l'exposició sobre Marie Curie, que es farà durant el primer trimestre del 2019 amb la col·laboració de l'Aliança Franco-Andorrana i del Ministeri d'Ensenyament Superior. I hem de seguir treballant perquè l'oferta de serveis per als estudiants, més enllà de l'activitat purament acadèmica, vagi incrementant-se. I sobretot per als estudiants internacionals i els estudiants en mobilitat perquè puguin disposar d'espais on allotjar-se. És un element molt important per al futur desenvolupament de la universitat. Aquest any, per exemple, ja hem incorporat el centre esportiu de la parròquia de Sant Julià de Lòria com a centre esportiu també de la Universitat d'Andorra, una infraestructura que millora aquest ecosistema universitari. El Comú de Sant Julià de Lòria, com ha dit el cònsol Menor, que ens acull a la seva parròquia, sempre ens ha acompanyat i amb ells seguim treballant un bon nombre de nous projectes. Gràcies, senyor cònsol Menor, per aquest suport. Aquest any també celebrem els 150 anys de naixement de Pompeu Fabra, una de les figures clau en la posada al dia de la nostra llengua i en la seva normalització. Avui la conferència inaugural d'aquest acte d'obertura del nou curs acadèmic titulat de Comunicació i Llengua és a càrrec d'una altra figura destacada en la normalització del català. Perquè, com va dir l'historiador Antoni Rubió Lluc, si una llengua ha de viure, cal que es trempi i s'enrebusteixi amb tots els vocabularis tècnics, que bategui en una paraula amb el ritme harmoniós i total de la ciència i de la vida. El doctor Joaquim Maria Puyal, el 5 de setembre del 76, va ser el primer a reprendre les retransmissions en català d'un partit de futbol després de l'època republicana a Catalunya. I ha estat una de les persones que ha marcat un abans i un després en l'ús social del català en una activitat tan de la vida, com deia abans, com és el futbol. La diversitat de llengües i de cultures és una riquesa i un patrimoni de la humanitat que hem de preservar. I la nostra llengua és un element que ens permet estar al món des de la nostra manera de ser i de fer. Cada cop hi ha més consens en què cal preservar la diversitat biològica del nostre planeta i lluitar contra les amenaces que posen en risc el futur de la nostra pròpia existència. Ho hem vist malauradament fa molt poc, fa unes setmanes a les Illes Balears i ahir al sud de França, el més profund condol per les víctimes d'aquests desastres naturals. Però malgrat estem d'acord amb aquesta protecció del medi ambient, moltes vegades no hi ha un clar consens en que una de les coses més importants a preservar i que segurament són la clau de la solució als grans problemes que estem afrontant és la diversitat cultural i lingüística. Encara no hi ha aquesta sensibilitat i una gran part de les llengües, més de 6.000 llengües al món actualment, i cultures estan actualment amenaçades i moltes d'elles en vies d'extinció. Cada any moren llengües i amb la seva mort mor també una forma d'interpretar la nostra existència i la seva relació amb el planeta i amb la resta de cultures. Vull agrair al doctor Joaquim Maria Puyal que hagi acceptat la nostra invitació i la seva participació en aquest acte. El seu treball ha estat clau perquè el català estigui cada cop més a prop del paper que li correspon al món. Moltes gràcies, doctor Puyal. Però avui toca sobretot donar la benvinguda als nous estudiants que comenceu amb il·lusió els vostres estudis i que sou un dels principals protagonistes d'aquest acte. Volem donar-vos no només la millor formació, sinó també una experiència formativa i vital que us enriqueixi per la vostra futura activitat professional, però també com a persones. El pas per la universitat no ha de ser només un lloc on adquirir nous coneixements i competències, sinó que viureu noves experiències i volem transmetre-us també els valors fonamentals per poder encarar amb èxit el vostre futur professional i també personal. La Universitat d'Andorra vol formar-vos com a bons professionals, evidentment, ajudant-vos a adquirir les competències necessàries. I també vol encomanar-vos la passió per la recerca, la passió per viatjar més enllà de les fronteres del coneixement actual. Un viatge a la recerca necessari i indispensable per seguir avançant com a persones, com a societat, com a país i com a humanitat. Al mateix temps, vol ajudar-vos a consolidar els ideals que he esmentat de llibertat, de democràcia, de pau, els valors de la tolerància, de l'honestedat, ideals i valors que us han de servir juntament amb el lideratge per millorar la societat i perquè d'aquí poc sigueu vosaltres els que lidereu les institucions.
El futur del país i del planeta està a les vostres mans. Formeu-vos molt bé per estar a l'alçada de la responsabilitat i de l'esforç que representa canviar tot això. Gràcies per la confiança en haver escollit la nostra universitat. A partir d'avui, ho dic amb tot el convenciment, és la vostra universitat. I espero i estic convençut que el vostre pas hi deixarà empremta. Participeu en totes les activitats que hi fem, i no només en les activitats docents i d'esbarjo, que per cert recordo que aquest divendres hi ha la festa de l'UDA, sinó també sobretot en el seu govern, en el govern de la institució, a partir de l'òrgan de govern col·legiat de la institució, que és el Consell Universitari, però també en altres òrgans de govern i de gestió on hi teniu representació. Sigueu, doncs, molt benvinguts. I avui no només obrim un nou curs, sinó que també lliurem els diplomes als titulats del curs passat, la 28a promoció de la Universitat d'Andorra, amb un rècord de 86 titulats. Moltes felicitats per la vostra graduació. Heu completat una etapa important de la vostra vida, us heu format, però tingueu presents que no heu acabat la vostra formació. Mai no s'acaba el procés de formar-se i ser conscients de la necessitat de formar-vos permanentment és molt important. Més que mai, la vostra formació actual i la formació al llarg de la vida és un actiu que us ha de permetre avançar per uns camins que són, si més no, molt complexos. Hem volgut, durant aquest procés, donar-vos algunes eines que us ajudin a poder gestionar aquesta complexitat i les dificultats en què es troba la societat actual. Però heu de ser vosaltres, amb el vostre esforç, la vostra tenacitat, els que sigueu capaços de trobar solucions als grans reptes que tenim davant. Avui, per primer cop, a més del títol universitari del vostre diploma i del suplement europeu al diploma, us lliurarem també el carnet de membre de la xarxa UDA Alumni. Una xarxa que ha d'ajudar-vos a mantenir el contacte entre vosaltres, ha de servir de suport per millorar les vostres relacions socials i professionals i també ha de ser un actiu important per la millora de la Universitat d'Andorra i la seva estratègia de futur. Espero que sigueu membres molt actius i la feu créixer amb la vostra participació. Novament, la més sincera enhorabona per la vostra graduació. I ja han passat gairebé 4 anys i aquest és el darrer acte d'obertura d'aquest mandat com a rector. 4 anys que han passat volant i que sembla que acabem d'arribar. Per això vull aprofitar per agrair a tot el personal de la Universitat d'Andorra, personal docent i personal administratiu i tècnic, la feina feta durant aquest mandat i el suport que he tingut durant tot aquest període. Han estat anys intensos, de canvis, de metes ambicioses. Entre tots hem esdevingut el que avui som. La vostra dedicació, la vostra bona feina i el compromís amb la institució ens ha permès arribar on som i ens permet estar confiats en poder anar molt més enllà. També vull disculpar-me si alguna vegada he volgut anar massa ràpid o he volgut anar per camins que no compartíeu. M'he sentit ajudat tant des de la coincidència com també des de la discrepància, perquè el debat, el contrast d'opinions i de projectes ens enriqueix i millora la nostra institució. Per tant, moltes gràcies per aquest suport i per la vostra paciència. I deixeu-me acabar donant novament la benvinguda a tots els nous estudiants i felicitant a totes i a tots els que avui us gradueu. Moltes gràcies. Gràcies, doncs, al senyor Nicolau, el rector de la Universitat d'Andorra, i és el moment que el molt il·lustre cap de govern, el senyor Antoni Martí, faci el seu Parlament i declari inaugurat aquest curs universitari. Senyor rector, senyor cònsol major, distingides autoritats, senyores i senyors. Abans que tot, vull agrair al cònsol menor de Sant Joan de Ròdia d'acollir-nos a la Universitat d'Andorra. I també abans de llegir el meu escrit, el vull felicitar, senyor rector, per el seu discurs. És veritat, malauradament, que bufen arreu vents de proteccionisme, de xenofòbia, de tancament, d'aïllament. Tot el contrari del que representa o el que tindria de representar en aquests moments com a muralla contra totes aquestes, diguéssim, faltes de valors, Europa. I per tant, ja agraeixo moltíssim que més enllà de fer el que li pertoca com a rector un balanç de lo bé que es porta a la Universitat d'Andorra també hagi fet esment a la situació que es viu preocupant a Europa en aquests moments. Avui, senyores i senyors, fa just un mes que vaig celebrar al Consell General, aquest cop sí, l'últim debat d'orientació política d'aquesta legislatura. En ocasió d'aquell debat vaig explicar que el govern que tinc l'honor d'encapçalar ha augmentat, i jo penso que ha augmentat de forma molt significativa, les beques i els ajuts a l'ensenyament superior i també a la recerca. Perquè som conscients que aquesta és una de les millors inversions de futur que podem fer per als ciutadans i els ciutadans d'aquest país. Un país com Andorra, amb tan sols 468 quilòmetres quadrats, sense sortir del mar,
que tampoc ocupa una posició geoestratègica clau i que no té valuosos recursos naturals, ha de dipositar totes les seves esperances en l'esforç, el talent i en la capacitat de la seva gent. Ho diem sovint, Andorra només ens té a nosaltres. El que Andorra és, la seva prosperitat i el seu benestar, és obra únicament i exclusivament de les persones que en formen part. Això no ens ha de fer tenir por del present ni tampoc del futur. Jo penso que ben al contrari. Precisament perquè el món, i molt especialment el nostre entorn europeu, ha anat evolucionant cap a societats en què el factor humà és el bé més preuat, el coneixement, la formació i la informació són avui les armes més eficaces per competir en un món cada cop més globalitzat. Per això penso que Andorra, que és un país ja acostumat a saber que la seva única força és el talent i l'esforç de la seva gent, està ben preparada per competir en aquest món regit, diguem-ho així, per la meritocràcia. El terme, si se'm permet, meritocràcia, s'ha utilitzat tantes vegades que sembla ja una paraula molt vella i, en canvi, és una paraula relativament jove, no tan jove com les persones que avui recolliran els diplomes, però sí jove des del punt de vista d'una perspectiva històrica. Tot just aquest any, el 2018, es compleixen 60 anys de la invenció del terme meritocràcia, que va ser inventat, a més, per un diputat laborista anglès, Michael Young, en la seva obra L'accés de la meritocràcia, publicat l'any 1958. Young descria un món futur en què el lloc que les persones ocuparan en la societat ja no estarà determinat pels seus orígens, com passava amb la vella aristocràcia, ni tampoc pels diners, com passava amb la plutocràcia sorgida de la Revolució Industrial, sinó pel seu mèrit, és a dir, per la combinació de talent i esforç. Per això ens parla de meritocràcia. L'obra de Young ha estat en bona mesura profètica, perquè res no es valora tant a les societats actuals del present com el mèrit. Un mèrit en què la majoria dels casos es mesura en paràmetres acadèmics, en forma de llicenciatures, de graus, de postgraus, de màsters, de doctorats, de formacions continuades, de tot tipus. Per això no hi ha millor ascensor social que la universitat. Un ascensor que tots els que esteu aquí presents estic segur que sabreu aprofitar, que heu d'aprofitar. I aquesta és la primera petició que jo avui faig a totes les persones que inicieu aquest curs acadèmic. Que aprofiteu totes les eines que teniu al vostre abast, que us formeu i que us esforceu per potenciar els vostres talents. Perquè no hi ha cap contribució millor que pugueu fer, ni a la vostra vida en particular, ni a la vida del país en el seu conjunt. Ara bé, com tot en la vida, tot no és ni blanc ni negre. I potser no tot en la meritocràcia és bo. De fet, quan aquest diputat laborista en parlava, Michael Young, i va inventar la paraula meritocràcia, ho va fer també de manera una mica pejorativa, per criticar la societat que ell estava veient néixer després de la Segona Guerra Mundial. Què pot tenir també de dolent la meritocràcia? Doncs que pot arribar a generar també desigualtats molt grans, com també ho feien en el passat l'aristocràcia i la plutocràcia. Les desigualtats entre les persones formades i les que no tenen formació poden ser tan o més grans que les que hi havia entre les persones que naixien nobles o les que naixien plebeies, o entre els rics i els pobres. Podríem argumentar que, com que són desigualtats basades en el talent i l'esforç, estan totes elles justificades. Però l'experiència ens demostra l'enorme risc que es produeix quan apareixen grans desigualtats, estiguin o no justificades. I en el nostre món obert, global, meritocràtic, basat en el talent i l'esforç, també genera desigualtats. També deixa gent al marge, perquè hi ha persones que no han tingut les mateixes oportunitats de formar-se, que no van saber aprofitar tampoc les oportunitats que se'ls oferien, que potser no tenien les capacitats adequades o que, pel motiu que sigui,
han quedat al marge. Han quedat fora del mercat, com es diu en una terminologia que a mi no m'agrada massa, molt economicista. Potser alguns dels fenòmens que veiem avui a les societats occidentals s'expliquen per aquesta raó. Com pot ser que en societats democràtiques, modernes, pròsperes, cultes, sorgeixin altra vegada extremismes de dret i d'esquerra, populismes i proteccionismes que creiem ja tots molt superats? Doncs potser perquè aquestes societats tan modernes i tan meritocràtiques també han generat desigualtats i exclusions. I sobre aquesta conseqüència de la meritocràcia ja ens va advertir Michael Young fa 60 anys. Abans us he demanat que aprofiteu les oportunitats de formació, que també us esforceu per potenciar el talent. I ara us demano que en un futur no gaire llunyà, quan sigueu professionals d'èxit, no oblideu que una societat bona és aquella en què tothom troba el seu lloc, en què les desigualtats no són excessives i en què ningú es deixa al marge. Perquè les vostres oportunitats de formació i de tenir una carrera professional us les heu guanyat vosaltres, jo diria, en part. Però també en part també us ha donat un país, Andorra, que s'ha construït i es construeix cada dia amb l'esforç i les aportacions de moltes persones i amb una cosa, per això felicitava el rector, que són els valors universals. I també les aportacions de moltes persones diverses. El que vostè moltes vegades s'entén tan malament, malauradament, la diversitat. I no totes són necessàriament aquestes persones molt intel·ligents, ni són totes brillants, ni són tots, perquè no tots podem ser-ho, o poden ser-ho, talentuosos. Però totes elles contribueixen a la societat amb la qual vivim. Al meu entendre, senyor rector, la universitat, la nostra, que és petita, per això saludo la feina que es va fer al Consell d'Europa sota la nostra presidència en fomentar els valors universals, que justament perquè els trivialitzem tant, els donem com si estiguessin assentats i no estan assentats. I es veu no gaire lluny de les nostres fronteres. Al meu entendre, deia, la universitat ens ha de mostrar aquest doble camí. D'una banda, ha de formar, evidentment, si pot ser en l'excel·lència, preparar els nostres joves per un món exigent i competitiu i contribuir així a la prosperitat que té de ser global d'Andorra. Però també ha de formar, sobretot, ciutadans i ciutadans responsables i compromesos amb el país i amb el temps que us hi ha tocat viure. Persones que tinguin present que l'excel·lència, que el mèrit han d'anar sempre acompanyats de la consciència social i un terme també massa oblidat, de la solidaritat. Senyor rector i senyores i senyors i estimats estudiants, és amb aquesta esperança que he llegit aquest discurs. Vinc fa uns dies d'una cimera a Erevan, a Armènia, de la francofonia. Es fa el necessari a nivell d'educació. Vostè sap que, per exemple, per donar un exemple davant de tots vostès, hi ha més de 90 universitats interconnectades amb universitats de prestigi europeu per formar molta gent africana. Però vostè en feia referència. Si no som capaços, i això es fomenta amb l'educació, amb els valors de sempre, amb els valors humanistes, si no som capaços, des d'Occident, de fer possible que el que volem els governants d'Andorra, que els nostres joves també tinguin futur a casa seva, si no som capaços de fer, des del punt de vista de solidaritat, que aquests africans puguin també contribuir a casa seva al creixement del seu país, és quan es generen, en temes d'immigració, malauradament, els extremismes i el populisme. Per això és tan important l'universitat. És amb aquesta esperança, amb el meu últim discurs com a cap de govern, a mi també se m'acaba el mandat, senyor rector, és amb aquesta doble esperança que he volgut il·lustrar també amb aquesta vivència que he viscut també a la cimera de la francofonia, és amb aquesta esperança que declaro oficialment inaugurat
el curs acadèmic 2018-2019, que, com sempre, Andorra té de ser pionera amb els valors universals, que no els defensem únicament, però els defensem perquè hi creiem profundament. Moltes gràcies, senyor rector, per la feina que fa davant de la Universitat d'Andorra. Moltes gràcies, senyor cònsol, per haver-nos acollit a Sant Julià de Lòria. Moltes gràcies a tots vostès. Moltes gràcies a tots tres. Ha quedat inaugurat aquest curs acadèmic 2018-2019 i posarem ara, abans d'escoltar la conferència inaugural, una miqueta de música. Tornarà a ser a càrrec de Luis Andrés, membre de l'Institut de Música d'Andorra la Vella. En aquesta ocasió ens interpretarà Estudi de virtuosisme opus 72 número 2 de Moritz Moszkowski. Gràcies a Luis Andrés. I és el moment de presentar el nostre conferenciant d'avui, que ben segur estan esperant. Aquest any la conferència inaugural va a càrrec de Joaquim Maria Puyal, una persona, diria jo, permeteu-me, inspiradora. Joaquim Maria Puyal és doctor en lingüística, llicenciat en filologia romànica i en ciències de la informació. Director i presentador de programes, com saben, de ràdio i televisió. Ha estat creador del Futbol en català, el Vostè pregunta, La vida en un xip, Vostè jutja, Un tomb per la vida, entre molts altres. Li han estat atorgats també nombrosos premis, el Català de l'any el 2011, la Creu de Sant Jordi el 93 i diversos Ondes, el 78, el 79, el 86 i el 2004, a més del Premi Nacional de Cultura l'any 1997. La seva activitat professional ha contribuït, sens dubte, ho deien també en els parlaments, a la normalització lingüística en l'àmbit dels mitjans de comunicació, molt especialment en les retransmissions de futbol, entre les que destaquen la TDP dels partits del Futbol Club Barcelona a Catalunya Ràdio. Des de l'any 1997 va centrar la seva activitat a la docència i a la recerca sobre la comunicació.
Des del 2009 és membre numerari de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans. És també doctor honoris causa per les universitats Rovira i Virgili i la Universitat Autònoma de Barcelona. Aquest juliol del 2018 ha anunciat que posava fi a les retransmissions dels partits del Barça. El doctor Pujal, doncs, és enguany l'encarregat de pronunciar la nostra lliçó inaugural, titulada Comunicació i Llengua. Moltes gràcies. Els elogis sempre obliguen. Obliguen i comprometen. Jo vull començar donant les gràcies al rector i a la universitat per convidar-me. Per mi és un honor ser aquí. I les gràcies a les persones d'aquesta casa que m'han ajudat a preparar aquesta presentació, entre les quals persones de l'àmbit administratiu, també de l'àmbit universitari i de l'àmbit tècnic que ara estan treballant a la part de darrere d'aquesta sala. Una conferència inaugural forma part del ritual d'un acte acadèmic. Els rituals són molt importants. Són litúrgia, són protocol que assenta elements que formen part de l'estabilitat i de l'arrelament de les institucions. Els rituals diuen que s'han d'observar de manera estricta. El conferenciant, en aquest cas, ha de fer una conferència ajustada a l'interès dels receptors, de l'audiència, ajustada al que ell, dintre de les seves enormes limitacions, pugui pretendre transmetre del que ha pogut arribar a capir, i també limitar-se i ajustar-se al temps que li atorguen. Em diuen que tinc 20 minuts i amb una mitja rialla m'insinuen que si en faig 25 no m'ho tindran en compte. Què he de fer? Llegir una conferència? Què he de fer? Improvisar-la? Si la improviso anirem malament. Si la llegeixo, en 20 minuts no podré fer un plantejament teòric, un desenvolupament argumental, una consolidació lògica i arribar a unes conclusions. Però si l'improviso, no em sortirà bé. Per tant, provarem de fer una aparent improvisació que serà només aparent perquè en el fons estarà preparada. Proposo que m'accepteu 6 impactes. Com s'ha dit abans, jo fa molts anys que treballo a la ràdio i durant molts anys vaig treballar a la televisió. Des de fa uns quants anys tinc un taller de comunicació. En aquest món nostre hi ha molts consultors de comunicació. Jo vaig decidir que no seria un consultor de comunicació. Des del meu taller miraria de ser un solucionador de problemes de comunicació. En aquesta línia de 6 impactes n'he tret alguns del taller, alguns de la ràdio i alguns de la televisió. Són 6 impactes associats tots al món de la comunicació. Primer impacte, primera idea. Tot és comunicació. Tot a la vida, tot pot ser entès en clau comunicativa. Surt el sol cada dia, ens comunica que neix un dia. Surten flors a la primavera, ens comuniquen que s'acosta l'estiu. Fas mala cara quan et lleves, penses, no ha dormit bé avui aquesta persona. Un punt de llum com aquest d'ara que em dona preferència a mi respecte a vosaltres vol centrar l'atenció aquí. La llum, l'atmosfera, el color, el vestit, tot això és comunicació. Molt més enllà de les paraules, molt més enllà de les campanyes, tot és comunicació. Primer impacte. Vaig mantenir el cap de cuina i el cap de sala, però vaig canviar els punts de llum, el color de la paret, els quadres i les estovalles. Vaig eliminar 2 taules i, sobretot, vaig demanar als cambrers que caminessin més a poc. Aquesta és una resposta a una sol·licitud que ens va fer d'un restaurant a prop de la Rambla de Catalunya que
no sabia com reflotar el negoci. Va fer això i el va ajudar en el seu objectiu. El color, els quadres, les estovalles, caminar més de pressa o més a poc, fer soroll quan caminen els cambrers, tenir neguit per portar el plat a taula, que potser no és el moment adequat perquè les persones estan parlant. Tenir en compte tot això i triar l'opció bona, després d'un aprenentatge naturalment de com s'han de fer les coses, és resoldre bé problemes de comunicació. Segon impacte, la voluntat de fer-nos entendre. Sempre i en tot moment. No puc parlar jo ara aquí igual que en un ambient relaxat familiar, que en una situació de conflicte en un moment determinat amb una estructura professional. Hem d'ajustar sempre el discurs a allò que serà ben entès per l'audiència i hem de procurar que la distància entre el que volem dir i el que entendran sigui tan curta com sigui possible. Quan la mare tenia 30 anys, em parlava cada dia. Als 40 no em feia falta escoltar-la. A partir dels 50, ella i jo parlàvem una mica més sovint. Encara vam xerrar més des que va fer la 60ena. Això ha durat molt temps fins fa poc. Ara si li parlo no m'entén, però l'abraço i ens mirem als ulls. Quan hem vist la memòria, us hi heu fixat que la memòria que hem vist abans no hem sentit ni una paraula? Hem vist l'audiovisual i tot era gràfic i han triat una música ben triada i ha aconseguit ser absolutament reeixit l'impacte de la memòria. No feien falta paraules. A vegades, a la vida no ens fan falta paraules. És això que en diem el llenguatge no verbal. Però moltes vegades les paraules fixen el coneixement, transmeten les idees, consoliden el dictamen. Cal la paraula escrita. Aquí tenim una paraula escrita. Des del darrere, Piqué, mig del camp, tancat a camp propi l'equip francès, pilota per Mascherano, els francesos tancadíssims al darrere. Podem anar llegint tots íntimament, si voleu. Cantó dret, zona de mitjos, pilota que juga Rafinha. Podem anar llegint, però si llegim així, això no s'entén gaire, oi que no? Perquè això s'entengui bé, necessitem que la veu, aquest instrument fantàstic que tots tenim, instrument extraordinari, l'aprofitem i que en traiem tots aquells recursos que ens permeten donar-li al discurs totes les seves capacitats expressives, el ritme i el to. Per tant, donem-li aquest text, ara mateix, ritme i to. Des de darrere Piqué, mig del camp, tancat a camp propi l'equip francès. Pilota per Mascherano. Els francesos tancadíssims al darrere. Canto dret, zona de mitjos. Pilota que juga Rafinha. Mascherano de nou. Rafinha, punta dreta. Intenta jugar de Rafinha. Pressionat per Draxler cap endarrere. Mascherano cap al mig del camp. Pilota per Piqué. El PSG a l'últim terç de camp. Va trobar-lo Cavani. Toca cap a l'esquerra. Juga per un tití. Va trobar-lo Lucas Moura. Envia més cap a l'esquerra. Juga per Neymar. Fa jugada Neymar. Envia la frontal per Iniesta. La torna per Neymar cap endarrere per Busquets, a prop de la frontal de l'àrea contrària, passada interior per Messi, recupera Busquets, banda esquerra, massa llarga la passada de Busquets, ha anat directament a fora. Ha anat a fora, Ha anat a fora, Ara bé, els que fem periodisme, amb això podem guanyar un aplaudiment, moltes gràcies, però no ens hem de conformar amb això, perquè encara que les pressions dels poders, del poder econòmic, del poder polític, del poder de tota mena, són molt grans i els periodistes cada vegada tenim una franja més petita d'incidència, nosaltres hem de lluitar per una cosa, que és la capacitat de nosaltres ser nosaltres. Allò que en podríem dir l'honrada subjectivitat. Cadascú ho mira com ho mira, subjectivament, però cal ser honrat. Per tant, cal dir allò que passa. Tot això que jo he dit, passava o no passava? Si no passava, seria mentida. Comprovem si passava.
Des de darrere Piqué, mig del camp, tancat a camp propi l'equip francès. Pilota per Mascherano. Els francesos tancadíssims al darrere. Canto dret, zona de mitjos. Pilota que juga Rafinha. Mascherano de nou. Rafinha, punta dreta. Intenta jugar de Rafinha, pressionat per Draxler cap endarrere. Mascherano cap al mig del camp. Pilota per Piqué. El PSG a l'últim terç de camp. Va trobar-lo Cavani. Toca cap a l'esquerra. Juga per un tití. Va trobar-lo Lucas Moura. Envia més cap a l'esquerra. Juga per Neymar. Fa jugar a Neymar. Envia la frontal per Iniesta. La torna per Neymar cap endarrere. Per Busquets, a prop de la frontal de l'àrea contrària, passada interior per Messi, recupera Busquets, banda esquerra, massa llarga, fora. La passada de Busquets, directament. Anava fora, és veritat, anava fora. Ara bé, quan passa això, un partit de futbol, per exemple, això nosaltres, els que l'expliquem, hem d'explicar el que passa, com acabo de dir, no? Perquè sigui més interessant, no podem dir que hi ha un penal si no hi ha un penal. O no podem dir que hem fet un gol perquè la gent estigui contenta si no hem fet un gol. És a dir, cal dir allò que passa. Per què hi ha 4 ràdios, 6 ràdios, 7 ràdios que transmeten un partit si tot dona el mateix argument? Si la història és a tot arreu igual, si ningú es pot inventar res, si tothom ha de dir que en aquest cas que la pilota ha anat a fora, on hi ha la diferència? La diferència està en la mirada de cadascú. Això és el que dona també la personalitat. A vegades una jugada es pot explicar d'una manera que sigui diferent. Això dona personalitat. Clar, per això fa falta tenir mirada pròpia. Us imagineu explicar una jugada sense cap verb? Sembla una cosa de bojos, no? És possible. Assistència de Xavi, més cap a la dreta per Messi, Messi, immens Messi, encara Messi, gol, encara Messi. Aquest crescendo fa que el receptor vagi entenent que està corrent, que està progressant, que està driblant adversaris. No cal explicar-ho tot, entre altres coses perquè tenim un temps limitat. No solament jo ara aquí que tinc 25 minuts, també quan narrem això, perquè quan la jugada acaba i la pilota surt a dintre i la gent fa gol, el narrador ha de dir gol. No pot el narrador encara estar explicant que dribla el segon defensa que el surt a trobar. Per tant, ha de fer allò que tècnicament en diríem un editatge en directe, ha de suprimir allò que no convé per arribar al moment del clímax emocional en perfecta sincronia. Què vol dir això? Vol dir que el receptor és molt intel·ligent. Vol dir que el receptor ens entén molt bé, que no fa falta que li diguem sempre totes les coses, com hem vist abans a l'informe, un exemple magnífic. No fa falta l'àudio, si el vídeo, si el complement sonor musical ja és suficient perquè sigui un missatge reeixit. Fa pocs dies, una setmana tot estirar, hi va haver el concurs de castellers de Tarragona, concurs magnífic. La ràdio va transmetre aquell concurs i un company de la ràdio va fer una pirueta que a mi em va semblar excepcional. Va decidir que en lloc d'explicar com pujarien els castellers al castell, no diria res. Deixaria que l'audiència s'ho imaginés. Li demana a l'audiència que tanquin els ulls, jo ho proposo també a vosaltres, i que escoltin només la veu del cap de colla. A veure si sou capaços de viure aquesta experiència com la proposava el presentador de l'acte. Es fa el silenci a la plaça, intentarem escoltar el cap de colla de la vella dels Xiquets de Valls, intentant en aquest cas 2 de 8 sense folre en directe al suplement de Catalunya Ràdio des de la Tàrraco Arena Plaça de Tarragona. L'Albert Martínez, que demana concentració. Silenci, la gent que ens escolti, que tanqui els ulls i que s'imagini què passa a Tarragona. Vinga, quins, molt finets. Dosos concentrats. Vinga, molt tranquil, aquí l'entrada de quins. Vale, molt finets, Entrada de quins. Molt finets, dosos darrere els terços, perfecte. Amunt i zona, molt bé. Sense aturar-ho gens i zona, perfecte.
Molt bé, dosos. Molt quiet, tranquil ara. Perfecte, Selma. Ale, Selma, amunt. Vinga, entren dosos, molt quiet. Vinga, Selma, molt bé, xata, molt bé. Vinga, Selma, vinga. Molt bé, Selma, molt bé. Entra l'aixecador damunt dels quins. Vinga, preparats. Vamos, Selma, perfecte, que vas molt bé, Selma, molt bé. Aixecador, col·locat. Molt tranquil ara, perfecte, quiets, dosos. Esteu molt macos, dosos. Molt macos. Quiets ara, quiets ara. Quiets. No fa falta un narrador. Això té força. A mi, quan ho sento, encara se'm posa la pell de gallina. Per tant, cinquè impacte, la recreació per part de l'oient. Sisè impacte, la cosa potser més difícil de totes les que fa una persona quan fa un discurs, quan fa una entrevista, quan parla. Sabeu quina és, per mi? El domini de la pausa. Fer una pausa és molt difícil, perquè a més ens fa por. És com si diguéssim, és que no puc parar de parlar, perquè si paro de parlar és com si anéssim en bicicleta, si paro de pedalar cauré, no? En canvi, les pauses tenen un gran valor. Intuïtivament, les mares, quan renyen, o quan renyaven, feien una pausa. Deien, qui s'ha menjat el xocolata? Pausa. I en aquesta pausa el nen, la nena, baixava la mirada, el que fos. I la mare intuïtivament deia, qui? Pausa. En comunicació és molt difícil fer pauses, si no són intuïtives. Perquè, clar, al cap i a la fi, el coneixement és observar la realitat i de les intuïcions abstreure'n el número n, diríem, la raó general, i aleshores fer-ne norma. Una persona molt estimada per mi, el doctor Fabià Estapé, va venir a un programa meu fa molts anys. Jo li vaig fer una entrevista, i en aquesta entrevista a mi em va sortir de fer pauses. I el doctor Estapé va interpretar que les meves pauses no eren pauses de dir anem a una altra banda, pensem en una altra cosa, sinó que eren pauses que l'invitaven a respondre a preguntes que jo no feia. Crec que és un document excel·lent. Veiem-lo. És la cosa més dura que li ha passat a la vida, Fabià? La mare de la meva dona, tu. No té comparació amb res. No es pot comparar amb res. Quan va ser això? El 25 d'octubre del 82. La seva vida podríem dir que des d'aleshores no ha tornat a ser mai més el que era? Jo faig el possible, tinc amistats, tinc aquests 5 fills esplèndids, les seves parelles també, fins i tot tinc 4 netes a Madrid i una a Sant Martí de Centelles, però la vida no sortia la mateixa. I és lògic que sigui així, perquè no hi ha substitució possible. Fas el que pots, llegeixes, treballes més, a vegades busques un efecte narcotitzant a la feina, fins i tot. Però no és això. És la sensació de carència d'aquest buit a la professor. Extraordinari. Un presentador
té sempre la tentació, quan calla, de fer una altra pregunta. Esclar, si no saps què preguntar, la pausa no té força. Però si saps què preguntar i entens que la pausa no és un zero, és a dir, diem que un conjunt buit, però és un conjunt. Fins aquí els 6 impactes que proposava. I per acabar, 2 idees. Primera idea, en aquest mercat, per fer servir el terme economicista que des de la presidència ja ens han explicat abans, només hi ha una clau que és guanyar. Guanyant la competència, guanyant l'audiència, guanyant el share, guanyant l'explotació comercial, guanyant el prestigi, guanyant la credibilitat, guanyant les emocions. Hem de guanyar. Aquí és on hi ha la clau, a l'excel·lència. Hem de fer-ho més bé que els nostres competidors i per això cal professionalitat. Sense professionalitat no pot ser. La segona idea és l'inconformisme. Cal tenir la revisió com a mètode, el cofoisme lluny de les tentacions de la vanitat de l'esperit tan pròpia del circ mediàtic que ens envolta. Qui vulgui fer alguna cosa en aquest món tan agressiu haurà de tornar a començar cada dia, perquè l'èxit d'ahir no cotitzarà demà. Cada dia neix un nou client, un nou consumidor, un nou espectador, un nou oient, un nou lector. Pausa. Però també cada dia haurà nascut un nou competidor. No ens faltaran adversaris, les necessitats comunicatives del receptor continuaran existint i les haurem d'atendre, i el mercat no pararà d'intervenir violentament sobre la indústria de les comunicacions, que és un poder i un gran negoci. Abans el rector ha fet servir unes paraules que jo em veig incapaç d'igualar sobre la llengua, la cultura. També el cap de govern s'ha referit a la injustícia social, a com, tal com va el món, sembla que territoris que havíem més o menys conquerit de l'opinió general s'estan perdent. No insistiré en aquest punt, no pas perquè no s'ho valgui, sinó perquè no podré fer-ho millor que ho han fet ells. Però deixeu-me dir que m'amoïna molt la llengua i que pel futur de la llengua l'única manera de garantir-ne la vitalitat és usar-la. Cal parlar en català sempre i a tot arreu del país. A Andorra és la llengua oficial, amb això està dit tot. El futur de la llengua depèn de nosaltres, que la usem, de nosaltres, de la gent que tinc aquí al davant, de vosaltres. El futur del país també depèn de vosaltres. El que hem fet no compta, compta el que farem, el que fareu. Som a la universitat, la institució docent on s'imparteix saber i es transfereix coneixement. Els alumnes només els demano modestament que siguin dignes d'aquesta casa. Endinseu-vos en el món complex de la globalitat. Competiu-hi, però no permeteu que ningú us arrabassi allò que només vosaltres teniu. L'orgull de ser qui sou. L'orgull de tot allò que us fa ser qui sou. L'orgull de ser dignes continuadors de tot allò que ens van regalar els nostres avantpassats. És a dir, allò que us van ensenyar els vostres pares. I, sobretot, no oblideu de ser bones persones. Gràcies. Doncs donem les gràcies al doctor Pujal per aquesta conferència i és el moment ara
de lliurar els diplomes a tots aquells que ja s'han llicenciat. Per això demanem que pugin, si us plau, aquí a l'escenari el molt il·lustre ministre d'Educació i Ensenyament Superior, el senyor Èric Jové, i el senyor rector de la Universitat d'Andorra, el senyor Miquel Nicolau, que seran qui faran entrega d'aquests diplomes. Tot seguit anirem enumerant a tots els alumnes de dos en dos per fer que la cosa sigui una miqueta més àgil i se'ls aniran lliurant. Comencem, doncs, per ordre alfabètic amb Núria Artigas Grau, bachelor en Infermeria, i Guillem Bande Fernández, bachelor en Humanitats. Els demanem que es posin aquí per la foto, al costat de les autoritats. Gràcies. Lara Bautista Vieitez, bachelor en Ciències de l'Educació. Marc Bleda Bejar, bachelor en Informàtica. Andrea Capdevila Monsonís, bachelor en Ciències de l'Educació. Aurora Carbonell Abella, bachelor en Humanitats. Maria Jesús Castilla Heredia, bachelor en Infermeria, i Adrián Chavero Ramos, llicenciatura en Enginyeria Informàtica. Cori Comajuncosa Mora, bachelor en Humanitats, i David Cruz García, bachelor en Infermeria. Catherine Dao, diploma professional avançat en Administració i Finances, i Càtia Cesària de Sousa Viana, bachelor en Infermeria. Ana Raquel de Vasconcelos Tavares, bachelor en Infermeria, i Roc Duran Martínez, bachelor també en Informàtica. Li he canviat el títol. Daisy Dubó García, bachelor en Ciències de l'Educació, i Natàlia Escoda Roca, bachelor en Infermeria. Judit Fernández Male, bachelor en Ciències de l'Educació, i Manel Fernández Ramírez, bachelor en Informàtica. Joan Foix Fernández, bachelor en Comunicació. Maria José Galisteo Ochoa, bachelor en Dret.
Els dos següents, Judit García Latorre, bachelor en Humanitats, i Josep Lluís Guerrero López, també bachelor en Humanitats. Sandra Hervé Fernández, bachelor en Infermeria, i Rolieli Larcada Pérez, bachelor en Infermeria també. Carolina Latino Navarro, bachelor en Administració d'Empreses. Jaume López Martín, bachelor en Informàtica. Núria Marcos Bastida, bachelor en Humanitats. Rui Felipe Marquès Fernández, bachelor en Informàtica. Sara Molina Chumillas, bachelor en Humanitats. Ana Monteiro Pineiro, bachelor en Infermeria. Aiza Nástor Balino, bachelor en Administració d'Empreses. Montserrat Núñez Peralba, bachelor en Administració també d'Empreses. Alicia Pascual Agut, bachelor en Humanitats. Vanessa Pires Martins, bachelor en Infermeria. Falta un? Marianela Rausi, diploma professional avançat en Administració i Finances. I Tània Rodríguez Romero, bachelor en Infermeria. Blanca Ruiz Canals, bachelor en Ciències de l'Educació, i Santiago Sánchez Canals, bachelor en Informàtica. Miquel Sancho Rodríguez, diploma professional avançat en Administració i Finances. Afra Secall Campoy, diploma professional avançat en Administració i Finances també. I anem acabant. Jèssica Villanueva Rodríguez, bachelor en Infermeria. Eduard Chapeli Mías, bachelor en Dret. I per últim faran entrega del doctorat a Aleix Dorca Josa.
Felicitats, doncs, a tots els nous llicenciats i també molts ànims a tots els que comenceu el nou curs. Nosaltres ho hem de deixar aquí. S'acaba ja doncs, aquest acte, aquesta cerimònia d'inauguració d'aquest any acadèmic, del 30è aniversari, per cert, de la Universitat d'Andorra, com hem anat dient. Felicitats, com hem dit, als nous llicenciats. I us convidem ara a tots a cantar el Gaudeamus Igitur seguint la veu de la soprano Eva Bertran. Després esteu convidats tots a un petit aperitiu aquí al hall. Moltes gràcies i, evidentment, molt bon curs. Felicitats a tots els graduats, graduades. És d'agrair d'estar aquí altre cop amb tots vosaltres per culminar aquest gran acte en la qual cantarem el Gaudeamus tots plegats, i quan he dit tots, doncs vinga, el tenim projectat aquí i tenim una papeleta també. Gaudeamus Igitur, Jubilis Sumus. Gaudeamus Igitur, Jubilis Sumus. Os secundam juventutem, os molestam senectutem, nos Vivat Academia, vivan professores, vivan Academia, vivan professores, vivan membrum colivit, vivan membra quilivit, semper sit in flori, semper sit in flori. Gràcies.